Bon dia. Avui parlarem dels alumnes de tercera primària que han estat pintant i dibuixant el cartell de les festes de la llum d'aquest any. A més, veurem la visió dels 3 guanyadors del concurs. Ara, el meu company, el Narcís, us explicarà més detalladament com han fet aquest cartell. Tens tota la raó, Marc. El divendres 23 de gener, els alumnes de tercera primària van començar a donar forma al cartell de les festes de la llum. Gràcies a llapis, pintures i molta imaginació van elaborar els primers esbossos del lema d'aquest any, que és Celebrem la vida. Cada cartell és diferent, ja que cada nen i nena ha posat els seus colors, les seves idees i la seva manera de representar què vol dir per ells celebrar la vida. I ara el meu company Arnau ens explicarà l'emoció dels alumnes. A l'aula es noten moltes ganes de participar. Els alumnes se senten part d'una tradició important i gaudeixen compartint els seus dibuixos i les idees dels seus companys. Saber que el seu cartell podria ser el guanyador els motiva encara més i els fa sentir orgullosos del seu esforç. Per damunt de tot viuen aquesta experiència amb alegria perquè se senten protagonistes valorats i importants. I ara en Marc ens explicarà més sobre la visió dels 3 guanyadors. Així és, Arnau. Hem parlat amb els 3 guanyadors i ens han donat el seu punt de vista sobre el seu cartell. El guanyador del primer premi, el Leo Garriga, ens va dir que ell va voler representar el Mia al costat de les escales de la plataforma del col·le. Pues de l'entrada de l'escola, les escales, les arcades, la Mia, de les festes de la llum. I estàs sorprès per haver guanyat el cartell? Sí, no m'ho esperava. La guanyadora del segon premi, la Chloe Garrido, ens va dir que ella va voler dibuixar una espelma en representació de les festes de la llum i de la il·lusió que li transmeten. Estàs contenta per guanyar el premi? Sí, molt contenta. I en què et vas inspirar en el cartell? Doncs que la llum ens il·lumina i ens fa feliços i ens posa molt contents. I per acabar, la guanyadora del tercer premi, la Mar Bataller, ens va dir que ella estava molt sorpresa i contenta de rebre aquest premi. Estàs sorpresa per guanyar el premi? Estic sorpresa perquè mai l'he guanyat. Us informa des de la corresponsalia de tercera primària Marc Badia, Arnau Conti i jo, Narcís Loera.